fem ara és dirigir-nos fins als estudis de Ràdio Montblanc. Allí precisament hi tenim la nostra companya Gemma Bufies. Ella cada tarda ens explica històries personals, properes i amb el camp de Tarragona com a eix vertebrador. Gemma, bona tarda, bon divendres. Bona tarda, bon divendres. Escolta, entrevistes de divendres que ens deixen això, un molt bon regust de boca a l'hora de marxar de cap de setmana. Penso que avui no serà menys. Sí, sí, sí. Els divendres també és un dia en què parlem de cinema, de teatre. Doncs avui parlarem de teatre amb la companyia juvenil tarragonina Histrionis Teatre, que enguany celebra el seu desè aniversari. Per això ens acompanyen dos dels seus membres, la Vanessa Ureta i l'Òscar Balanyà. Benvinguts a Carrer Major. Hola, bones. Hola, bones. Bona tarda. Histrionis Teatre va néixer l'any 2013 i, Vanessa, tu que ets una de les membres fundadores de la companyia, explica'ns una mica doncs, aquests inicis. Bueno, al final, Histrionis va ser un projecte muntat per 8 estudiants, no? que tenien 17 anys. És que al final érem joves i no sabíem fins on podríem arribar i l'únic que sabíem era que teníem ganes de fer teatre, no? I res, es van ajuntar, crec, la Laura Ballesteros amb el Jorge, que el coneixia per un costat, i després per l'altre costat va ajuntar doncs, a la resta de membres. I vam fer doncs, la primera obra, la mostra, que va ser allò que tal vegada s'esdevingué. Mm-hmm. I després ja, doncs, a la següent obra vaig entrar jo també, que vam participar amb el Sofà dels Mentiders, i així doncs, han anat passant el temps i... fins a complir 10 anys, que això doncs, no ho podem dir... Bueno, és difícil de dir, moltes vegades. Mm-hmm. I d'on te veníeu? Perquè no sé si en aquell moment, amb aquests 8 joves emprenedors, no? Amb aquesta valentia de voler iniciar doncs, una etapa amb una nova entitat, d'on te veníeu i què trobàveu? Trobàveu que faltava alguna cosa a Tarragona? Doncs mira, nosaltres, la majoria ens vam conèixer... Bueno, no, tots vam sortir de Vis de Venadi, perquè vam estudiar el Martí Franquès i tots participàvem al grup Vis de Venadi, menys Jorge, que, doncs, com ja t'he dit, el coneixia la Laura i sabia que també li agradava molt el teatre. I doncs, d'allà ens vam ajuntar. Al final era l'època que acabàvem l'institut, ens quedàvem sense poder fer aquesta activitat i vam decidir doncs, crear la companyia, bueno, crear l'associació i mira, fins ara... Òscar Balanyà, tu ets el tresorer i a mi, pel que m'han dit, em sembla que tu entres en un moment en què hi ha com una renovació de la Junta, no? Després de 5 anys d'aquesta primera Junta inicial. Sí, jo vaig entrar a la companyia, bueno, quan es va formar Histrionis, els seus primers anys, quan necessitaven gent allò entre bambolines, ajudant o carregant les coses, al final tota la feina com de tramoyistes la fèiem els altres membres que vam entrar, que érem la Laia Font, la Núria Domènech i jo. I just quan Histrionis va fer 5 anys, nosaltres vam entrar. Va haver gent del grup que va marxar per raons de feina, bueno, per moltes raons, i llavors nosaltres vam com agafar el relleu i també vam agafar el relleu de la Junta. Sí, sí, vaig entrar per la porta gran. Abans ha comentat la Vanessa que van començar 8 persones i seguiu sent 8, segons m'ha dit en Jorge. I les edats, sou joves, no? El més gran em sembla que té 32 anys o 31. Sí, sí, sí. Sí. Tot es va iniciar amb 4 nois i 4 noies i enguany, clar, hem anat com passant molta gent i ara mateix no et sabia dir, però crec que ara seguim sent... No. No, són 2 noies, no, 3 noies i 5 nois, ara som, sí. Mm-hmm. I sí, som tots joves, el més gran és el Jorge, però bueno, té 32 anys i tampoc és tan gran. Mm-hmm. Vani, que pensava que anaves a dir alguna cosa. No, deia, no, 32 anys no sé, és gran, i a més el Jorge el coneixem molt bé perquè l'any passat Histrionis Teatre va ser una de les 8 companyies que va confiar en Carrer Major i l'olla barrejada d'en Napi i en Marquès, sí, sí. I que en Jorge és un bon amic del programa. Avui no ha pogut ser-hi per motius de feina, però també estava més que convidat, eh? Vosaltres esteu molt vinculats doncs, a Tarragona, a les tradicions, i aneu fent doncs, obres no? doncs, de Santa Tecla, de l'Esbart. Expliqueu-nos quins projectes teniu ara en dansa, que esteu, com dèiem, de celebració amb aquest desè aniversari. Doncs sí. Ara mateix, pues, mira, aquest
dissabte, dia 15, per exemple, tenim la roda de premsa d'Histrionis, on esteu tots convidats i espero que assistiu, la veritat, per donar inauguració i presentar el programa que tenim de cara a la celebració del desè aniversari. I més endavant, el 23 d'abril, el dia de Sant Jordi, fem lectures dramatitzades a la Rambla, que tenim un puesto allà i bueno, podreu apropar-vos i veure'ns en tot moment. I l'Òscar continuarà ara amb la resta. Sí, el 14 de maig fem un vermut, que serà el vermut de celebració dels 10 anys, que serà com si diguéssim la festa d'aniversari. Un vermut on estem preparant moltes coses, moltes sorpreses, moltes dinàmiques que presentarem demà a l'acte de presentació aquest que ha comentat la Vanessa. El 23 de maig estrenem una exposició, l'exposició de tot el nostre material, del material que hem anat com construint al llarg d'aquests 10 anys, i de fotos també, al hall del Teatre de Tarragona, i després, el 29 de maig, estrenem l'obra d'enguany, que és un musical. Mm-hmm. Ara, jo he llegit en alguna entrevista que després de molts anys de feina i de voler-hi ser, doncs l'Ajuntament ja us té en compte, no? En algunes fites importants de l'any, doncs d'Histrionis ja sou una de les companyies que hi sou ben presents. Vanessa. Sí. Disculpa, és que m'estic fixant que no et sento bé ni a tu ni a l'Òscar. Llavors m'està resultant difícil seguir el ritme. Val. Les telecomunicacions que a vegades ens fallen. Sí, sí, cas, sí. Oscar, em penso que anaves a dir alguna cosa entorn de tot això que ara assenyalava la Gemma, que l'Ajuntament doncs compta amb Histrionis Teatre a l'hora de calendaritzar les celebracions o els esdeveniments de referència de la ciutat. Sí, de fet, el Magatzem Reial de Tarragona, que enguany es va fer per tercera vegada, el primer any va comptar amb nosaltres, que era un any que no sabíem què, perquè era l'any del Covid, el 2020, no sabíem què podria passar, com aniria, com ho rebria la gent, perquè també era un projecte molt nou i de sobte no hi havia cavalcada i hi havia un passatge del Nadal. I el primer any va tenir molt d'èxit, va agradar molt i de fet es va quedar com un acte que es faria any rere any i llavors l'any següent ja Histrionis va passar a ser part com de direcció de tot el magatzem. I enguany, per segon any, l'hem dirigit amb l'Hector de la Salut, també. Mm-hmm. Sou una companyia amateur, però molts heu passat per formacions, màsters de teatre. Sí. No sé si respon la Vane o no, perquè tampoc la veig, però bueno, jo vaig parlant i... Em penso que la Vanessa s'ha hagut de desconnectar i s'ha tornat a connectar. Sí, ja... disculpeu. Ara sí, que hem, sí. Hem millorat aquestes telecomunicacions que de vegades ens juguen males passades. En tot cas, recobrem la qüestió. Que són amateurs, no? Mm-hmm. Sí. Sí, de fet, quan la companyia es va formar, com us ha dit la Vane, tothom acabava de sortir de l'institut i la gent encara s'estava com començant a formar en diferents carreres. Però ara que han anat passat els anys, també antics membres, l'Arnau Fac és un dels membres fundadors, després d'estudiar una carrera va entrar a l'Institut del Teatre. Jo m'he format professionalment també a la Bobina, la Núria Domènech, el Timbal... Ara enguany ha entrat un nou integrant, que és l'Evan, i l'Evan està formant-se a la Nancy Tuñón. O sigui que si tots tenim ganes d'aprendre i de fer projectes com assentar tot això que hem anat visquent. Mm-hmm. Una de les característiques, o dues de les característiques que us defineixen, no?, és l'exigència i la rigorositat a l'hora d'encarar qualsevol projecte. Per això, ahir en Jorge m'explicava, no?, que part de l'equip tècnic de la companyia sí que és professional. Teniu gent molt bona, no? Sí, sí, sí. De fet, sempre hem col·laborat amb gent que ha estudiat i s'ha dedicat a tot el que...
el que involucra una obra de teatre, no? Pues al final l'Ariadna fa és la maquilladora i ha estudiat, maquillatge. Ai, és que no sé si està l'Òscar parlant. No, tu tranquil, endavant, endavant. Vale. Pues ha estudiat, ha anat als Estats Units també a fer cursos i tot, o sigui que al final té una experiència darrere, ha fet molts curtmetratges i al seu moment, per exemple, l'Aleix, que també hi era, va estudiar això i ara el substitueix el Marc, que també té experiència i al final és el seu ofici, no? Sempre ens ha agradat. O sigui, al final, si fem les coses, les fem bé i és un projecte que ens el prenem molt en sèrio. Histrionis Teatre és una família i això de continuar viu i tots estem implicats al projecte, de veritat. Mm-hmm. En alguna entrevista sí que heu fet, per acabar una mica, que tot és molt bonic, no? Tota la feina feta és molt lloable i 10 anys són 10 anys de gran reconeixement, però sí que a vegades heu fet una mica de crítica, no? Que falta potser posar una mica d'importància al teatre, doncs, a la vostra ciutat. Sí, nosaltres tenim molt clar que Histrionis també neix com per unes ganes de que la cultura, bueno, la cultura de la ciutat, sobretot la cultura Tarragona, per nosaltres, sempre es mantingui viva. I hem passat per èpoques, de fet, no crec que hi haguem sortit encara, on la cultura ha estat les últimes de les últimes preocupacions. I per nosaltres també és molt maco pensar que nosaltres contribuïm a que es mantingui viu això, a que sempre hi hagi cultura, a defensar que la cultura, a part de que la cultura és segura, com es va demostrar el 2020, que la cultura ha de seguir vivint i que manté a la gent viva i que al final nosaltres també hem de donar com aquest missatge de que si vols, pots anar, o sigui, pots dedicar-te a això, pots viure, no pots... Nosaltres no estem vivint del teatre, però sí que estem vivint fent teatre. I això és molt maco, al final. Vanessa, escolta una cosa. Abans et presentàvem com a una de les fundadores de Histrioni Teatre. Com veus la companyia a 10 anys vista? És a dir, duplicant novament aquest període. És increïble. És increïble. O sigui, veure com un projecte tira endavant i canvien els membres i veure com nous membres entren i posen la mateixa implicació més de la que tu tens, perquè al final els que portem molts anys, ara les vides han canviat, no? Hem passat de ser estudiants i ara treballem, tenim els nostres horaris de feina i la implicació també canvia. Llavors, veure com aquests nous integrants, que és sang nova, sang jove, sobretot, tenen tanta implicació i veus com que els importa el mateix que tu, no? O sigui, que al final Histrionis és important tant pels membres fundadors com pels que han anat entrant, els que van entrar als 5 anys i els que han entrat ara, no? Llavors, fa goig i això t'enamora, no? Més del grup de teatre i del teatre, clar. Per 10 anys més i per 20 i per 30 i per tants com pugui ser d'Histrionis Teatre. No tinc pensat jubilar-me jo del grup. Vanessa i Òscar, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets avui en directe al carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. Per molts anys. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. I gràcies també a la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, que tinguis un bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns. Fins dilluns. Adéu-siau.